El que creiem fermament és que les comunitats energètiques locals són una oportunitat per poder posar en valor tres dimensions que per als nostres projectes són bàsics. És la dimensió social, el poder atendre de forma solidària a partir dels equipaments municipals, atendre els col·lectius més vulnerables, però sobretot també atendre de forma solidària i entenent que la comunitat, tots els veïns, també han de participar de forma solidària en els consums energètics d'equipaments municipals, d'enllumenat, perquè a fi de comptes, la reducció de la despesa i per tant l'eficiència energètica ens afavoreix a tots. Aquella despesa que puguem reduir dels pressupostos municipals en despesa energètica la podrem dedicar a altres accions molt més prioritàries i per nosaltres, en aquest cas socials, les primeres.